The New Barcelona Post, amb la col·laboració de Mass Media Group i Casa Seat, presenten Moments estel·lars de Barcelona, un cicle de converses presentades pel periodista Toni Aire. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a Sergi i Guillem i gràcies a tots vosaltres per ser-hi. Ja no ho dic com a Toni Aire, com a presentador, sinó com a persona que fa 2 anys, i acabo de descobrir que fa 2 anys ja que estem junts, les cares que veiem aquí habitualment, moltíssimes gràcies per seguir-t'hi sent. Ha volat i agrair-vos també als que us heu incorporat avui pel tema i per les ponents que estaran amb nosaltres, les 2 entrevistades amb les que tindrem conversa, però i esperem que hi torneu, perquè avui sabeu que, com sempre, brindarem al final amb una copeta de cava, però avui doblement, per celebrar que hem estat junts, que ens ho hem passat bé, que hem après, però a més que fem 2 anys, i és fantàstic. Doncs moltíssimes gràcies, Esther Sarsa, sòcia de sostenibilitat de Miura Partners, i Belén Viloria, directora executiva de Vilap Spain i de B Corp Movement. En Sergi ens ha fet una introducció, Déu-n'hi-do, com ens ha situat, però precisament jo crec que heu vist que del que parlarem avui, d'aquest concepte del propòsit a l'acció, li hem posat així, el rol fonamental de l'empresa per a un futur sostenible, això en principi s'entén bé, però parlarem d'una sèrie de conceptes, ja a l'hora de presentar-vos ja els hem incorporat, que potser no tothom els incorpora o els coneix. Llavors, sabeu que nosaltres volem fer sempre tot, diguéssim, molt pràctic, no? I molt entenedor. I començarem amb la Belén, potser per això mateix, situant-nos una mica en aquest llenguatge, que segurament a vosaltres és molt familiar, evidentment, però no a tothom. Belén, jo et volia demanar, li demanaré al Belén en castellà perquè ella entén el català, però és més àgil amb el castellà. Yo te quería preguntar, Belén, para empezar, un poco para abrir fuego. Nos decíais, una empresa B Corp. No sabemos qué es una empresa B Corp. Si nos pudiese situar qué es una empresa B Corp y ya puestos, ¿qué es Vilap? Dinos un poquito de en qué consiste y cómo es que las dos empiezan por B. Si es una casualidad o tiene sentido, ¿por qué no empieza por otra letra? Bueno, gracias, Toni, y encantada de estar aquí. Y gracias a Casa Seat, por supuesto, y a Miura Partners. Un gusto, además, compartir con Esther, que vamos a hacer la gracia rápido. Yo creo que se ve, ¿no? Hemos coincidido las dos vestidas iguales. Esteu sincronitzades. I amb la mateixa cadira. Ho hem acabat d'arreglar. Exacto. Con lo que, bueno, esto, como veis, la buena sintonía que ambas tenemos y en lo que trabajamos las dos. En fin, aparte de esta broma que nos ha hecho mucha gracia y mucha ilusión, coincidimos nosotras, pero coinciden las dos B, sí. Porque el Vilap Spain es la organización, es una fundación como figura jurídica, lleva 9 años ya, el año que viene será el 10º aniversario, como pasa el tiempo. Es un movimiento mundial y global que nació en Estados Unidos y hace casi 20 años. Y precisamente surgió es un non-profit en todo el mundo, es decir, sin ánimo de lucro, y surgió precisamente con la intención de utilizar la empresa, la fuerza de las empresas para hacer las cosas mejor, para transformar el sistema económico en uno más justo, más inclusivo y más regenerativo. Una ambición grande, pero que solo es posible a través de las empresas. Y no solamente se utiliza la fuerza de las empresas, sino que se aúna a todos los actores y a todos los agentes de la economía y de la sociedad, con ese objetivo y esa visión tan ambiciosa, pero tan necesaria de transformación del sistema económico. Eso es lo que es Vilap como organización. Y las empresas B Corp son las que cumplen los altísimos estándares que Vilap desarrolló y que al final lo que ayudan es a medir, gestionar el desempeño de las empresas en 5 grandes áreas. El área de las comunidades donde operan, el área de sus trabajadores y empleados, el área de sus clientes, que es el impacto social positivo, el área de medioambiental, positivo también, porque hablamos de regenerativo, no solamente neutro, y en una correcta gobernanza. ¿Y la B? La B es por benefit, porque es la unión del beneficio. Benefit se entiende como beneficio económico, pero también como beneficio para la sociedad. Un beneficio para todos al trabajar para el medi ambient. Passem llavors ara d'aquí, Esther, amb una prèvia, ja que parlàvem de medi ambient,
de sostenibilitat, d'un benefici per a tothom, també per situar-nos al principi. A tu et volia demanar, clar, tu fa molts anys que estàs reconeguda en aquest àmbit de la sostenibilitat. Tu ens podries explicar per què l'empresa ha de liderar també el fet d'assolir, de ser sostenibles com a societat, també globalment. Una cosa que segurament avui en dia entenem més, però que potser fa uns anys no era tan obvi, no? El paper que podia tenir l'empresa en aquest camí per assolir la sostenibilitat entre tots plegats. Doncs, primer de tot, moltes gràcies i moltes gràcies als companys de taula. El primer és, si ens remuntem una mica històricament, des de l'era industrial hi ha hagut una revolució que per un costat aporta un benestar a les persones i a uns nivells de vida que tenim nosaltres actualment i per exemple la gent que vivim a Barcelona, però també molts reptes socials, ha polaritzat la societat, està menys cohesionada, hi ha inequitat i cada cop la inequitat és més gran, i també reptes mediambientals. Per exemple, hi ha alguns també com conceptes d'aquests que dèiem que anàvem a introduir. Hi ha, perquè no sabeu, 9 límits planetaris, de dir no els podem traspassar, si traspassem aquests límits posem el planeta en perill, doncs ja com a humanitat, com a societat, hem traspassat 5 d'ells. 5 límits? 5 límits planetaris. No físics, sinó límits de... Planetaris, de l'acidificació de l'oceans, el tema del canvi climàtic i emissions de CO2, etc. Tot de coses que hem anat fent i que algunes són reversibles, algunes altres molt menys reversibles. També temes, per exemple, un que m'encanta, un altre concepte que us volia compartir, és el tema del Earth Overshot Day, que és el dia. Nosaltres, com a humanitat, estem consumint 1,75 planetes a l'any. O sigui, necessitaríem 1,75... Com el nostre. Com el nostre. Llavors, això no és sostenible. Per lo que deia la Belén, com es regenera el planeta, no? I com es fa això, que consumim 1,5 i encara estiguem aquí? Doncs no, perquè estem tirant de reserves que estem comprometent a les generacions futures. És, per exemple, el que trigaria a fer-se una mina, d'on extraiem, doncs trigar molts milions d'anys, doncs si tu consumeixes a un ritme, doncs clar, això no es regenera al mateix ritme. O l'agricultura o la qualitat de la terra, doncs tot això ho estem fent a 1,75. Hi ha països com Qatar que va a 9 cops i Espanya que va a uns 2 i pico. Clar, què passa? Que, clar, llavors a mi m'encanta una web que ho podeu mirar on et diu quin dia cada país ja ha consumit el que li tocava aquell any. Més o menys que estem al gener, febrer, ja no? No, bueno, estem al mig. Nosaltres vam ser dues vegades. Nosaltres estem ara. Nosaltres estem ara. Ara ja hem acabat, ja no podeu consumir res més. Ja està. Llavors, hi ha països que consumeixen menys en vies de desenvolupament, que paradògicament la gent mira aquests països però són els que menys consumeixen, i altres que més. I tot això que ens porta? Doncs que les empreses són les que extrauen o generen el 82% de la riquesa. Llavors, els polítics s'estan regulant molt, s'estan fent moltes coses per intentar solventar-ho, però al final és veritat que les empreses i els consumidors, que va una mica lligat, són els que realment poden donar feina digna, fer processos industrials molt més sostenibles, etc., per intentar canviar això. Ara la Belén ens situava amb aquesta idea del paper que podem tenir uns i altres. Ens parlava de governs, ens parlava dels ciutadans, ens parlava de les empreses. Jo, si et sembla, Belén, et vaig a apuntar una idea. És a dir, a veces hay como una desconexión entre la percepción social del papel que pueden tener las empresas y con la contribución a grandes retos como estos que tenemos, ¿no? Entonces, claro, hay grandes fórums en los últimos años que conocemos, ¿no? Como el Foro Económico Mundial o directivas europeas que nos apuntan a fijar estos marcos. Yo te quiero preguntar, desde tu perspectiva, que además conoces muchísimo este ámbito, ¿cómo se aterriza eso que ellos fijan a lo real, ¿no? Por ejemplo, de la empresa pequeña o de la empresa familiar, la petita y mitjana empresa. ¿Cómo se aterriza eso? Porque realmente, y lo decía muy bien ahora Esther, parece que tenemos ya claro lo que deberíamos hacer, pero seguramente no lo estamos haciendo aún, pero eso se va intentando aterrizar porque seguramente estamos mejor que hace unos años. ¿Cómo se aterriza todo eso, lo que es necesario hacer, al ámbito de la pequeña empresa, mediana empresa, la empresa familiar? Pues se hace en el día a día, básicamente, porque como todo, lo grande hay que empezar con los pasitos pequeños y cuando uno piensa en las empresas también tienen pasitos pequeños, no solamente nosotros como clientes y consumidores, sino los gestores, los managers y los directores de esas empresas también tienen un día a día que tienen que tener claro cómo actúan para precisamente generar esos beneficios, ¿no? Y esos cambios. También
hay que decir que la manera ya no solamente es gestionar la empresa en sí mismo. Bueno, de hecho, el movimiento B Corp en España tiene un 70% de pymes y un 30% de gran empresa. Es decir, y de hecho empezó sobre todo con pymes y se sigue manteniendo y es muy representativo del tejido empresarial español, lo que significa que el movimiento esa salud, ¿no? Existe y representa bien. El cómo se aterriza en la gestión del día a día en todas sus áreas, estas áreas que hemos dicho, ¿no? Y además, sobre todo, en el ADN. El ser B Corp es algo voluntario, es algo que la empresa decide hacer porque ha tomado la determinación y hay que ser muy valiente también en un sistema económico que todavía estamos tratando de modificar conjuntamente con estas empresas que lo hacen bien, con esa B. Sí. De alguna manera, el cómo poder transformar sus políticas, por ejemplo, de recursos humanos, o cómo mejorar sus procesos de producción, cómo influir en la cadena de valor, cómo tener en cuenta esas comunidades en las que operan, sus propios proveedores, ese consumo que hacen de electricidad, ese consumo o de recursos y energía, absolutamente en todos los aspectos, ¿no? Las personas, todo su paso a paso y toda su gestión tiene que estar orientada a mejorar y a tener esos impactos positivos. Cuando hacen esta evaluación del desempeño que tenemos en B-Lab, que además es una herramienta gratuita que como fundación ponemos a disposición de toda la sociedad y de todas las empresas y organizaciones, además. Ellos analizan todas estas áreas, cómo están gestionando su impacto y pueden detectar cuáles son las áreas en las que tienen mejoras, cuáles son las áreas en las que ya lo están haciendo muy bien. Ir chequeando. Y son 200 indicadores que tienen por los que se autoevalúan y luego un verificador y un analista externo lo verifica. ¿Y en eso los acompañáis vosotros? Lo que hacemos es, ponemos a disposición esta herramienta, ellos se autoevalúan y luego el propio sistema, con esos verificadores externos, son los que verifican el que está. Esa es la ventana de entrada que decimos al movimiento B Corp, porque luego, a partir de ahí, ellos continúan, tienen que cambiar sus estatutos. En el artículo 1, esto es muy importante, porque en el artículo 1 de sus estatutos tienen que tener en cuenta no solamente a los accionistas, sino a todos lo que llamamos todos los agentes con los que colaboran. Esto es muy determinante. Y luego ese proceso de mejora en el que a través de esos indicadores pueden ir identificando y cambiando hasta que consiguen. Como decimos, es un proceso de no retorno, ¿no? Quien empieza ya es de no retorno y de ahí los indicadores que ya tenemos que son claves que se demuestra que mejoren. És un procés, com deies, pasito a pasito. No? Abans ho dèiem també. No? És a dir, es tracta d'anar fent passes, no? Com a ciutadans, com a societat, com a empreses. Tenim qui els acompanya, qui els fixa uns certs objectius, tens un segell de qualitat en el qual tu també, davant de la societat, respons que estàs sent més efectiu, però passets com anem fent, Esther, i tu que ara deies, per exemple, en quin moment de l'any estem en el que ja ens estem consumint, diguéssim, el planeta que ens tocaria per any. Clar, a tot això hi ha com uns marcs internacionals que s'han fixat, allò que n'hem dit l'Agenda 2030, els objectius de desenvolupament sostenible. Estem ara enmig d'unes eleccions, les eleccions europees, on aquest concepte de l'Agenda 2030 havia de ser, no sé al final si ho acabem aterrant, perquè cada país baixa molt al final el tema molt casolà. Però un debat europeu és precisament aquesta idea dels compromís amb els ODS, etc. I això més o menys tothom, o que el mainstream ha arribat a la conclusió de que sí. 2030 és una referència, però 2030 estem a 2024. Ja només en queden 6. Tu ens podries situar una miqueta, Esther, com estem camí de complir amb el que ens havíem fixat aquest 2030? O aquesta és una xifra referencial que no ens ha d'agobiar? O tot el contrari? La pregunta final ens agobia. Ja. Sí, és que jo... Vaig intentar moderar el missatge. No, a veure, diverses coses. No. Un, els ODS, que van fixar les Nacions Unides, per mi és un gran pas d'una primera agenda internacional del sector públic i del sector privat, perquè una cosa que m'he oblidat dir a la primera pregunta és, i amb el que treballem, l'empresa té un rol fonamental, però al final és una solució sistèmica. Tots estem relacionats, tot és un ecosistema i amb la qual cosa les entitats públiques, les entitats privades, el ciutadà, tothom té alguna cosa a dir. Llavors, això és el que a vegades la dificultat. I els ODS va intentar això, de dir, posem
a l'agenda pública i a l'agenda privada junta. Els països es comprometen, però després els països per això regulen, per dir, escolta, empreses d'aquest país, perquè jo pugui demostrar davant les Nacions Unides que hem complert, heu de fer tot això, si no, no hi arribem. No? I això són els ODS, no? Els Objetivos de Desarrollo Sostenible. No? Sostenible. Llavors, què passa? Doncs això tothom, no? Aquests grans acords, tothom supercontent, molt bé, perquè et dic, perquè al final també fixen un llenguatge comú, no? A vegades jo, per exemple, com ja estic tan ficada en tot això, a vegades li dic a algú si sap el que són els ODS i quan em diu que no, dic, ostres, com saps? pot ser? Però sí, hi ha 17. Clar, perquè jo faig una pregunta, a vegades faig aquests mentis, no? ¿Cuántos ODS hay? I et surt de tot, no? I dius, doncs és una agenda pública, no? És per tota la humanitat. Sí. Potser a molts els sonarà aquella rodoneta, no?, amb coloraines, no?, i que cadascun d'aquests coloraines és un dels objectius, que són 17. Però potser d'aquí a passar a saber-los, els 17 potser no. Això ja no ho esperem. Els que ho han de saber sí que ho han de... Però el ciutadà també té alguna cosa a dir. Jo, per mi, i per això també és tan maco que estiguem avui aquí, perquè el ciutadà, al final, amb la seva compra, amb el que fa, amb la seva actitud, amb com es comporta cada dia, també aquest passet també l'ha de fer el ciutadà. I llavors, en la pregunta que em feies, doncs pel 2030, a dia d'avui el que està projectat és que estem com en vies d'assolir un 15% del que ens vam comprometre com a humanitat. I això, que d'entrada amb una mirada que no en sap d'això diria, és poc? Poc. És poc, encara que sàpigues, és poc, I llavors el que ha fet les Nacions Unides és una campanya que es diu Forward Faster, no? Anem cap endavant molt més ràpid, com una crida a les empreses perquè es creu que és on hi ha un motor de canvi més potent o on poden activar més. Per una estirada final? Exacte. I a quan arribaríem amb aquesta estirada? No ens comprometrem. Ho haurem de saber. Però està molt bé com ens situeu y ahora os voldria fer precisamente una pregunta a las dues. Esta la vamos a compartir, Belén, porque claro, estamos explicando cosas en detalle, ¿no? Es decir, son cuestiones complejas que tienen un fondo muy interesante que nos interpela a todos, pero igual no estamos todos al caso de lo que es este lenguaje. Para entenderlo un poco mejor, vuestro mundo, la trascendencia social que también tiene, y cuando hablamos de eso del propósito, que nos apuntaba al principio Sergi, a la acción. Claro, ¿cómo dais apoyo desde B Corp y el Private Equity a las empresas? Y nos lo decías antes, ¿no? A materializar objetivos, es decir, a que pasen cosas. Y a que pasen cosas en la línea de lo que debería pasar para que vayamos un poquito más rápido con estos pasitos. ¿El cómo se materializa? Pues mira, nosotros, como decía, ¿no? De entrada, la determinación de las empresas de querer hacer las cosas bien inician este camino, ¿no? Pero una vez que han conseguido la certificación, que es la ventana de entrada, luego como movimiento lo que hacemos conjuntamente con las empresas son acciones colectivas, que precisamente lo que tratan es de seguir empujando esta transformación en la economía. Entonces, se han conseguido hitos en este país, como por ejemplo la existencia en España, que en otros países existe y además con gran éxito, que es la figura de las sociedades de beneficio e interés común, que es como se llaman, el acrónimo es SBIC, que es la primera... comúnmente son las conocidas empresas con propósito, como estamos diciendo. Entonces, empresas que realmente cumplen una serie de requisitos y que tienen como objetivo precisamente el impulso del impacto positivo social y el medioambiental también positivo. Todo tipo, Empresas de todo tipo, empresas con propósito y que se puedan registrar en este país como SBIC para poder ser reconocidas, tanto legalmente, fiscalmente y por la propia ciudadanía, por los inversores y por todo el mundo. Es decir, que de alguna manera se reconozca quién lo está haciendo mejor o bien, vamos a decir bien, ¿no? Esto por un lado. Y eso se ha conseguido gracias, ha sido el movimiento B Corp quien lo ha impulsado en este país, ¿no? Junto que consiguió la movilización de más de 30.000 firmas de la ciudadanía, consiguió aunar el interés de más de 300 organizaciones y más de 50 líderes sociales, y con eso se consiguió a través de la ley Crea y Crece, justo hace 2 años también, cuando empezasteis vosotros. Todo coincide a justo este reconocimiento, y ahora estamos luchando porque exista el reglamento que el gobierno actual tiene que desarrollar para que sea efectivo. Esto es uno de los grandes hitos, pero también se hacen campañas colectivas hacia los consumidores y clientes. ¿Sí? O sea, que todos nosotros os hemos podido ver en algún momento... Totalmente, de hecho todavía se nos puede ver porque estamos en plena campaña junto con las empresas B Corp en una segunda gran campaña dirigida a la ciudadanía,
que se llama Se escribe con B, que significa que os invitamos, todas las B Corp invitan a la ciudadanía a que el futuro se escriba conjuntamente y se escriba con B, es decir, con esta filosofía ser B que tanto decimos nosotros que tiene este marco de transformación. ¿Y qué nos invitáis a hacer, por ejemplo? Pues os invitamos a reescribir la historia junto con nosotros, a consumir de otra manera, a leer bien cuando vas a consumir algún producto, ver realmente qué hace esa empresa. Y eso lo podemos ver tanto en la información que nos está proporcionando en su propio producto, como en una página web, como en sus propias campañas de comunicación. E interesarnos porque la información está disponible y más hoy que online se puede encontrar casi todo. Si está teniendo y ofreciendo salarios justos a sus empleados, si tiene unas políticas positivas respecto al medio ambiente, es decir, cómo está invirtiendo también, cómo está teniendo en cuenta su entorno y si tiene sus proveedores cercanos. Eso hay que, no? Jo crec que para poder actuar bien hay que saber i hay que conocer. I que és fantàstic això que deia ara la Belén, Esther, perquè realment jo crec que tots plegats sí que hem anat prenent més consciència de que tenim una part i una responsabilitat en tot això, també en com ens alimentem, com consumim, per exemple, i que ara som més conscients i que tenim més eines, no? Allò dels QRs, no? O allò de mirar, o potser ho fem més que abans, o és una sensació, no crec que sigui només una sensació, crec que és així. I això sovint no sabem que ja té un treball al darrere. És a dir, que no és només de les institucions i que va també per les empreses, per entitats, ens com els vostres que hi ajuden. Explica'ns tu també la teva visió sobre maneres de materialitzar, que ara ens apuntava molt bé la Belén, que són algunes d'aquelles que dius, ostres, doncs sí, hi eren, doncs resulta que les fan ells. Clar, jo ara parlaré una mica també més macro i vaig cap al micro, no? Del macro és, clar, amb això que no anem a temps, que anem tard, és veritat que hi ha hagut molta regulació i també hi ha tota la bona voluntat de les empreses a fer, però el que s'ha donat compte de la revolució és que per assolir aquesta agenda no és suficient amb la bona voluntat. O sigui, les empreses han fet, però o ets una empresa que tu creus de debò i et fas B Corp perquè tu creus, o aquelles que diuen, mira, jo m'ho crec menys, saps? O sigui, que n'hi ha. Doncs ha vingut la regulació i ha dit, no, te lo vas creyendo, saps? O sigui... Has de creure tot. No, més. Perquè anem tard, no? Llavors, amb això, el que ha fet la regulació és que ho ha regulat també molt pel món del capital. I amb això que parlàvem dels consumidors, de les empreses, de les entitats públiques i el món del capital, que és el financer, que és on estic jo. Què és el món del financer? És el que també vol l'administració pública per arribar és que els fluxos de diners, que la inversió vagi cap a empreses que són més sostenibles o que estan realment tenint cura dels seus treballadors, del medi ambient, etc., que no cap a empreses que són més, que em surt en anglès, que pollutants, que fan pol·lució. Sí, que són més contaminants. Exacte, no? Llavors, des del món del capital què pots fer? Doncs aquest, no? Nosaltres invertim en empreses i fem dues coses, no? Invertim en empreses que creiem sempre que estan fent bé les coses, però els fem un pla de millora, diguéssim, durant el temps que estem invertits en sostenibilitat. I després també, que ho explicarem després, busquem empreses que realment tinguin propòsit i impacte. Clar, ara l'Esther hi reincidia aquesta idea tan interessant, que és la més... Jo crec que sempre quan sortim d'aquestes converses al final et quedes amb una, dues, tres idees, ens passa amb tot, I jo crec que una de les molt interessants que estan sortint ara, una claríssima, és aquesta de que hem de fer una estirada, perquè hi estem anant, pero potser no al ritmo que tocaría. Belén, yo en este sentido te quería preguntar, ¿cuál es el reto más grande al cual se enfrentan las empresas hacia esta transición sostenible? Es decir, claro, es un reto muy grande, éramos conscientes de que era muy difícil llegar hasta ahí, estamos viendo que llegaremos a duras penas, pero en la línea de estos ODS, de estos Objetivos de Desarrollo Sostenible, la regulación, la Agenda 2030, explícanos un poco ese... Claro, quizás nosotros somos conscientes de nuestros problemas individuales o nuestros retos individuales, pero esos retos que hacen que, no digo que encalle, pero que sea difícil llegar a estos ritmos que deberían, ¿cuáles serían a nivel de las empresas? Pues yo creo que yo creo que los mayores retos que tienen es el pasar, aparte de la acción al propósito, como bien es el título de la conversación de hoy, es probablemente pasar de verlo en una determinada área a pasar a verlo de una manera global. Es decir, a darnos cuenta de que todo lo que hacemos, todo influye.
todo aplica en esa dirección, y el enfocar los mismos esfuerzos de todos los actos, todas las decisiones, y esto las empresas y la ciudadanía también, y la administración pública, o sea, cualquiera, que todos esos actos y todas esas decisiones tienen consecuencias y que los podamos aunar hacia la misma dirección. En este caso, las empresas, sin ningún lugar a duda, en la mayor parte del tejido empresarial, en vez de pasar esto que se ha llamado la responsabilidad social corporativa, que muchos, que está muy bien, mejor eso que nada, por supuesto, y ya es un gran camino, pero normalmente suele estar dedicado a una acción determinada o en un sector, una actividad concreta, en un periodo determinado concreto. Eso es un parche, no es la solución. Entonces, el hecho de primero aunar, poner foco, constancia y coherencia, y el hacerlo de manera transversal en las organizaciones, el que realmente está en el ADN de todas las acciones y decisiones de la organización, siempre lo primero, las personas y el planeta. Si eso lo tienen, es el mayor reto, pasar de la verticalidad a la horizontalidad. Para mí ese sería el mayor. Y lo que decías también sería de una suma de acciones coherentes entre ellas, es decir, que unas pueden ser más grandes, otras más pequeñas. Pero con una misma filosofia. Exacto. Jo no sé si tu el coneixies, igual no, però no sé si l'Ester sí, i alguns dels que esteu aquí també. Hi havia un personatge que es deia el Capitán Siam, fa molts anys a TV3, que deia els petits canvis són poderosos. No? Aquesta idea de pam, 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 anar sumant els uns als altres i tots tenint en compte que alguns ens demanaven un esforç i altres d'altres. Bueno, anem aterrant molts conceptes i van sortint idees que jo trobo que són molt interessants d'aquest món de l'empresa, del món de la sostenibilitat, el paper que tenim nosaltres, però m'ha quedat abans una idea que deia el Sergi també, i t'ho vull demanar a tu, Esther, que era el concepte d'inversió d'impacte. Vivim en una societat que viu molts impactes, sovint impactes publicitaris, ara que estem en campanyes, impactes quasi físics. El concepte, no? Un llenguatge verbal molt d'impacte, però l'impacte també pot ser positiu. No? Explica'ns aquesta idea de la inversió d'impacte i com això pot anar evolucionant o ha anat evolucionant. Sí, diguéssim, en aquests 10 anys realment mirava avui les estadístiques, no, per dir, i és exponencial, no? La quantitat de diners, el que comentava abans, no? Que han anat cap a la inversió d'impacte, no? que han pivotat, no? D'anar a coses més tradicionals o que ningú mirava el que feien, sinó cap a la inversió d'impacte. Llavors, la inversió d'impacte és aquella inversió que va cap a empreses que volen solucionar un problema social o mediambiental. O sigui, això seria com la definició més fàcil, no? De dir, jo vull solucionar, per exemple, mira, Ecoalf, les bambes, que també és Bicorp, no? Doncs agafar el plàstic dels oceans i amb això fer roba. I amb això fem. Llavors, el que estic solucionant és la quantitat de plàstic, que és un problema dels que tenim, que hi ha als oceans, que mengen les espècies i que ens mengem després nosaltres, doncs ho vull retirar i amb això creo una matèria prima que utilitzaria d'energia fòssil, de petroli, per fer les bambes i les faig amb plàstic dels oceans. Llavors són empreses que han nascut amb una voluntat de solucionar un problema, ja sigui social o mediambiental. Llavors sí que és veritat que és una cosa, i són per tant empreses amb propòsit, perquè el seu propòsit és solucionar això. I per què es diu inversió d'impacte, que aquest és el tema? Perquè té la part de retorn financer, és a dir, tu com a inversor quan inverteixes tens un retorn financer perquè és rendible i alhora tens un impacte positiu. Llavors tu mesures com funciona, no només mires financerament si està evolucionant positivament, si genera ingressos, etc., sinó també mires si realment està assolint el propòsit que es va marcar. Clar, però en aquests casos la sostenibilitat ja va de fàbrica, diguéssim, no? És a dir, això també la diferencia d'altres. Però mira, fixa't, Anna, per complementar, el que fem al nostre fons d'impacte és una cosa és el què, imagina't, jo faig aquestes bambes, però imagina't, vaig a posar un cas molt bèstia, tinc treballadors infantils, llavors a mi no em serveix. Llavors fem el què, el que jo faig, l'objectiu i el propòsit, però fem que totes es certifiquin o tinguin la puntuació mínima de 80 punts Bicorp per assegurar-me que el com ho fan també sigui de la manera correcta. Clar, i això ajuda a canviar un cert model econòmic, també. Vosaltres com hi ajudeu en aquest sentit? Doncs això, invertint en empreses que vulguin realment fer això i les fem créixer. Sobretot o específicament? Específicament. Nosaltres tenim un fons d'impacte que només inverteix en empreses amb propòsit i el que volem fer és fer-les créixer molt ràpid. Llavors el que nosaltres podem aportar és des dels diners, perquè també són necessaris per fer-les créixer molt ràpid, i des de tot el coneixement de sostenibilitat i d'impacte perquè ells vagin incorporant tots aquests conceptes, els ajudem a certificar-se a Bicorp i els acompanyem durant tot el temps que estan amb nosaltres.
Clar, nosaltres ara anirem enfilant perquè després obrirem el torn a les preguntes, que així amb això tindrem també un ventall molt ampli, perquè jo puc tenir una mirada, però després hi ha moltes preguntes. Ens suggeriu moltes preguntes, ara d'entrada, que jo me les vaig reservant. Però, Belén, jo et volia demanar, abríamos la conversación con este concepto del B Corp. Claro, ha fijado unos estándares de cumplimiento, de medida, pero vosotros ayudáis a las empresas en el camino B Corp. ¿Este acompañamiento en qué consiste también? Que un poco ya nos lo has apuntado, Sí. pero ¿tienes algún caso, alguna experiencia que tú dijeras, mira, esa fue especialmente emblemática o tengo esa idea de esa referencia, ¿no? Por el caso de éxito o no sé? Bueno, hay un montón. La verdad es que incluso tengo que decir que son más de 8.300 en el mundo, que parece un número, si lo comparamos con el número de empresas que hay en el mundo, es un número discreto y modesto, pero que están convirtiéndose en referencia en todo lo que hacen. En España son unas 300. Y un 42%, hoy afinábamos un poco la cifra, son precisamente de Cataluña, porque además B Corp en España nace y tiene aquí las oficinas centrales. Es que la PIME, aquí es molt potent la PIME, ¿no? La petita y mitjana empresa. Exacto, ese 70%, ¿no? Entonces, lo que es me preguntabas, repítemelo, por favor, perdona, porque me he emocionado yo con el número. Que las acompañáis, si tenías algún caso o algún recuerdo especial de algún caso emblemático, ¿no? Que nos dé el botón de muestra de cómo las podéis ayudar, ¿no? Bueno, pues por un lado, cuando ellos tienen la determinación de que quieren iniciar este camino, porque es un camino y es un viaje, siempre lo decimos, ¿no? Y además, como decíamos, de no retorno. Les ayudamos a entender esa herramienta, cómo bucear en ella, como decimos, cómo utilizarla, cómo poder medir, identificar esas áreas de mejora, y luego ya les ponemos en manos de esos analistas para que puedan verificar que lo que están diciendo es cierto y esos 200 indicadores. Y como decía antes, una vez que ya llegan a nuestro movimiento, les hacemos un acompañamiento, ya una bienvenida a nuestro movimiento, y a partir de ahí empezamos a trabajar de manera colaborativa entre todos. Entonces, como decía antes, uno de los grandes ejemplos de esa acción colaborativa, aparte de la figura legal que he comentado que se ha logrado, esas campañas que se hacen, por ejemplo, como decía, que hemos co-creado con ellos a nivel creativo, incluso ese se escribe con B, y el decir, si lo podéis ver en el metro, en las marquesinas, en todas partes y en las redes sociales podéis ver cómo decimos prosperidad se escribe con B, ¿no? ¿Y qué significa? O justicia se escribe con B. Es ese doble juego que se va buscando, o los propios nombres de las empresas. Danone se escribe con B, Estrella Galicia se escribe con B. Para explicar qué filosofía hay detrás. Entonces, esa forma de trabajar conjunta, que no es fácil, porque claro, ¿no? Cada empresa tiene cada empresa tiene su manera de hacer y de ser, ¿no? Entonces, pero ese es precisamente parte del espíritu Servé, que es la colaboración, y que además colaboración y alianzas son el gran ODS que antes hablábamos de él, el 17, que es el más complicado de lograr en todo el mundo, además, no solamente aquí. Has dicho 8.000. Más de 8.300, 8.500. ¿Entiendo en todos los continentes? Prácticamente más de 160 países, y además en más de 168 industrias. En España, en más de 60 industrias, es decir, en todos los sectores. Una de las últimas que se han incorporado al movimiento es Valformosa, precisamente, y Valfegó. Son dos grandes ejemplos. Tenemos también dentro ya del movimiento Danone, antes hemos comentado cómo era una de las primeras, pero también hay otras muy relevantes como son Isdin, como son Ferrer, como son Chiesi, pero también Eura. Es decir, que tenemos distintos tamaños. Tenemos también agencias de comunicación como Apple Tree, como Roman. Es decir, que son empresas de todas las tipologías y todos los tamaños. Aquí sempre, fa 2 anys que fem aquestes converses, i sempre hi ha aquesta idea. Han passat moltes coses en 2 anys, i algunes no molt positives, i veníem també d'una pandèmia i hem vingut de... Clar, i el concepte és
que sempre nosaltres donem aquesta mirada positiva, perquè molt sovint, a vegades, amb les crisis que hem anat vivint tots plegats, hi ha una mirada com de dir, ostres, doncs estem veure el pitjor que el millor. En canvi, tenim coses molt positives com a societat, és a dir, com a ciutat, com a capital, com a país, a nivell de tot el que estem vivint. Clar, pel que ens apuntàveu ara, i ens posava una sèrie d'exemples la Belén, molt d'aquí també, no? És a dir, per tant, amb això és un moviment on aquí a casa nostra també som bastant pioners, que no sé si tu ens ho confirmes, Esther, o si voldries també posar alguns exemples concrets de com una companyia pot ajudar a mitigar els efectes del canvi climàtic que ens reforcin aquesta idea, no? No, mira, nosaltres que realment busquem empreses per invertir i per acompanyar-les, realment veiem que en l'ecosistema català n'hi ha moltes, perquè hi ha molta startup, hi ha molta PIME, nosaltres ja invertim a PIME, hi ha com diferents tipus d'inversió, però hi ha moltes, no? I, per exemple, una de les que hem invertit així, per fer-la també més anecdòtiques, totes contribueixen molt, però hi ha aquelles que se't queden més, no per dir... Clar, és inevitable. Que tenim una que es diu Gas N2, que el que fa... Gas N2? Gas N2. Gas N2. Que el que fa ja és agafar el CO2 de l'atmosfera i el segresta. Llavors, està ja aconseguint i estem treballant en poder fer màquines que ja facin un segrest del carboni, però a gran escala. Llavors... Que no el retornin. Exacte, exacte. O introduir-se a processos industrials on hi ha xemeneies que expulsen molt CO2 i agafar-lo i utilitzar-lo per a altres processos industrials que necessiten aquest CO2 i perquè no s'emeti. Interessant. I això no s'havia pensat fins ara. No, tenim el director general... Clar, que sembla molt lògica, però no... És un geni i sí, jo també li pregunto el mateix, quan anàvem a invertir, dic, però a veure, com està això a Tagamanent? I jo no ho faig, no? Exacte, no? I aquí n'hi ha d'això. I per això aquests són els emprenedors o les pimes que hem de recolzar i fer-les grans. I clar, i això mitiga els efectes del canvi climàtic. Imagina't tot el que deixes de... I com aquest hi haurà exemples, 1000, que a més desconeixem la major part de nosaltres, però vosaltres acompanyeu perquè siguin possibles i perquè passin. Esther Sarsa, Belén Viloria, moltíssimes gràcies a les dues per l'estona, per la conversa, i moltes gràcies a vosaltres. No sé si heu vist que de fons ja s'ha sentit el moment, pum, cava, que ja es destapa, i brindem, si us sembla, tots junts per aquesta conversa que hem tingut avui, pels 2 anys i que per molts més. Moltes gràcies.